Bones tardes, amics meus tots. Aquí estem avui per parlar sobre la fase psíquica. Ens han informat ja de com més o menys apuntaran les coses. I la pregunta que us vaig fer ahir de si aquestes cosetes encara funcionarien o no, doncs al carrer a tomar por culo. Vale? Bueno, era d'esperar. Era d'esperar, realment. Però anem al gra. El loro. Temes importants. Fase psíquica. Ja no hi haurà la fase psíquica com l'enteníem fins ara, òbviament, en la qual donaven una càrrega, una quantitat de càrregues en funció dels psíquics que tenies, i d'això es traduïa en uns daus que podies invertir per fer poders psíquics. Què passava? Que tenies molts psíquics, però realment els que fotien els que castejaven eren molts pocs, eren un o dos. Llavors han volgut eliminar aquest comportament. Què han fet? Pues molt fàcil. Cada psíquic farà els seus poders. Quants poders farà el psíquic per torn? Doncs tants com el Mastery Level que tingui. O sigui que si és de Mastery Level 1 podrà fer un encanteri, i si és dos encanteris, i així successivament. Llavors, com anirà? Els encanteris tindran una càrrega, una warp charge, una càrrega de disformitat, o no sé si seria així la traducció, que serà la dificultat. O sigui, és una càrrega de 5, per exemple, l'exemple que han posat d'un encanteri que tindran tots els psíquics, que es diu Smite, que Smite crec que és com aplastar, o sigui, aixafar, té una càrrega de 5, això vol dir que el test d'habilitat que es fa tirant 2 daus haurà de ser de 5 o més. No sé si això després tindrà uns modificadors, però de moment no han dit res. Llavors, si surt, farà mal. O es manifestarà el poder. En aquest cas, aplastar, el que fa és un dau de 3 ferides mortals. El Loren! Ferides mortals, nou concepte. Ferides mortals són ferides que li suda el cogombre tot el que són salvacions per cobertura, salvacions per armadura i salvacions invulnerables. Ojo ahí, Bueno, salvacions per cobertura no ho han dit. Diuen salvacions d'armadura i invulnerables. Per tant, parlem bé el català, sisplau, el català correcte, passa'l. Doncs això. Important. No han dit molta cosa més. També han dit que, crec que és a 24 polzades o a una distància, si hi ha un altre psíquic, sí, a 24 polzades hi ha un altre psíquic, podrà intentar, com es deia allò, ara no me'n recordo com es deia, em surt espantar la bruja, però no crec que fos això. No sé, intentar contrarrestar l'encanteri, l'hechizo, o com vulgueu dir, doncs podrà fer-ho sempre que estigui a 24, i també serà més efectiu a mesura que sigui de nivell més alt. Molt bé, cada facció tindrà els seus poders psíquics, i això és tot el que han dit de poders psíquics. Per demà, actualització de les War Zones, a veure què ens expliquen sobre les War Zones. Estarem al tanto, tu, a veure. I després, doncs, tornaré a fer el que vaig fer en el vídeo anterior, de nombrar uns quants rumors que hi ha, rumore, faré una secció de rumore, rumore, doncs faré això, però amb música i guai i tal, no sé si ho faré, però em fot una mandra. Però secció de rumors. Què ens diuen? Ahir estàvem dient que seria a finals de maig. Els rumors que he llegit avui són que comença el 10 de juny. Comença el tema el 10 de juny i llavors ens començaran a donar temes de transfons i per què els marines s'han fet més grans. Sí, surprise, si no ho sabíeu, hi haurà marines més grans, més evolucionats. No se sap si és perquè Gulliman s'ha posat con su semillita ha ido haciendo nuevos marines o no se sap, però ja se sabrà. Però la veritat és que hi haurà uns marines més grans. Hi ha fotos per internet
que es veuen, hi ha com unes filtracions de fotos que amb la peana de 32, amb la base de 32 mil·límetres, Déu-n'hi-do, ocupen, o sigui, perquè us feu una idea, els que hi havia fins ara, quan es posaven peana de 32, es veia que la peana sobresortia el Marine. Ara ja no, aquella peana, com si diguéssim, el nou Marine ara doncs com que li va a la seva mida, perquè us feu una idea. Molt bé, més coses. Llavors han dit que des del primer dia hi haurà 5 PDFs o llibres de tapa tova amb les normes, vale? Seran 12 pàgines de normes de reglament, més les 14 organitzacions d'exèrcit. Llavors hi haurà organitzacions d'exèrcit d'un HQ i una tropa que et donarà un punt de mando, per exemple, però hi haurà altres que tindran 20 o més slots, llavors et donaran més de mando. O sigui, quan les formacions més burres siguin, més punts de mando et donarà. Però tot i això això no vol dir que premiïn la repetició de tropes, sinó que premiaran la variació també, perquè no es repeteixin comportaments de les edicions anteriors en les quals s'abusava d'una tropa que estava molt optimitzada i llavors això generava exèrcits durs i exèrcits una mica lletjos, al meu entendre. Molt bé, llavors hi haurà el reglament, hi haurà les tropes, les organitzacions d'exèrcit, en 3 PDFs, un de l'Imperi, un del Caos i un dels Xenos, i després n'hi haurà un altre que es dirà Galaxy in Flames, que tindrà tot el que és transfons i art, dibuixets i tal. En l'edició anterior, la 7ª, el reglament venia amb 2 llibres més, que eren l'art i el transfons. Doncs aquí hi haurà un llibre per les normes llistes d'exèrcit, un llibre per cada facció, per cada, com si diguéssim, agrupació de faccions, Caos, Xenos i Imperi, i després hi haurà aquest llibre que hem dit d'art i transfons. Doncs això, fins aquí el vídeo. Si voleu donar-li like, si voleu donar-li el dislike, si voleu comentar, fer preguntes, realment esteu veient, els vídeos estan tenint més èxit del que em pensava. Això m'agrada, estic molt content, tot i així, són poques visites, no ens enganyem, però, escolta, jo estic content amb que hi hagi gent que ho vegi, hi ha gent que fa likes, o sigui, guai, ara falta potser algun comentari, algun feedback, jo intentaré contestar si comenteu qualsevol cosa. També teniu els vídeos anteriors, si aquest és el primer que veieu, hi ha vídeos abans, hi ha com 3 o 4 vídeos explicant les notícies que hi ha hagut fins ara. Tinc la llista de reproducció on tinc tots els vídeos també que podeu veure i això, i llavors demà parlarem de les Warzones i tot el que hagi sortit també. Molt bé, moltes gràcies per veure el vídeo i vinga, i fins demà.